Aquestes muralles medievals i castells protegeixen una comarca de clima mediterrani continental. Avui us hem portat a la Segarra. Benvinguts a la terra dels altiplans. Avui ens trobem a un dels punts més elevats de la Catalunya central que ens atorguen aquestes vistes privilegiades que expliquen el perquè de tants castells i torres de guaita. La Segarra és el nucli de l'altiplà central de Catalunya i és un territori elevat amb altures que oscil·len dels 400 a 800 metres. També és una zona irregular, formada per ondulacions suaus on s'hi troben tota mena de turons, moles, massissos i petites valls d'erosió que donen lloc als escassos rius, entre els quals trobem el Corb, Sió, Llobregós i l'Ondara. Gràcies a l'elevació de l'altiplà, si veniu a passar l'estiu a la Segarra, necessitareu una jaqueta, tot i que durant el dia la calor és intensa. A l'estació contrària, l'hivern, el fred també es fa sentir. Els termòmetres poden arribar a baixar fins als 10 graus sota zero. Un dels altres elements característics de la depressió central és la boira, que no falta a la cita amb la comarca. De fet, durant l'hivern acostuma a arribar als punts menys elevats de la Segarra, fent que la sensació de fred sigui encara més intensa. El fet de ser una zona oberta sense muntanyes que facin de muralla fa que sigui una zona influenciada per diversos vents que obren múltiples escenaris climàtics. Els més importants són el de ponent, que és sec i fort, i en direcció contrària la marinada més humida que fa de refrigerador a l'estiu. Altres vents menys freqüents són el Pallarès, procedent del nord-oest, també humit i desagradable, i el Segarró, del nord-est, sec i molt fred. Aquí la precipitació és escassa, tot i que no tant com a altres comarques de la depressió central. Tot això condiciona la seva flora. De fet, ens trobem a l'espai natural protegit del Llobregós-Sió, que és una caricatura de la vegetació de la comarca. És a dir, un lloc estepari que combina cultius dispersos enmig de rieres i clapes boscoses de pins, alzines i matollar. I és que, malgrat que la massa forestal de la Segarra no és gaire abundant, acaba sent el resultat d'una barreja d'extrems de temperatura, de les poques pluges i de l'extensió de conreus de cereals. Tot plegat reuneix les condicions idònies perquè trobem alguns roures i pi roig amagats a les zones més altes i fresques, a més dels esmentats pins, alzines i garrigues que es veuen per tota la comarca. I avui, per acabar, hem vingut a Cervera, la capital de la comarca, que compta amb 11 monuments històrics, com aquesta universitat que tenim aquí al darrere, que va ser la més important del segle XVIII a Catalunya. Cervera neix del llatí i significa damunt d'un turó. Precisament avui ens trobem a una zona elevada a gairebé 600 metres sobre el nivell del mar, que la fan un dels llocs més freds de la comarca. Amb això, nosaltres ens acomiadem. Fins la propera!